parlarà el senyor Maiol Sanaüja, d'Arenys de Mar, número 17 a les llistes de Barcelona i actualment director del CES, el Cercle d'Estudis Sobiranistes. Maiol, quan vulguis, un aplaudiment, sisplau. Jo avui quan m'he llevat enfadat. M'he llevat enfadat perquè ahir vaig fer un Skype amb uns quants amics que tinc repartits arreu del país, que no estan al país, clar, però que estan fora del país. I per què estan fora del país? Estan fora del país perquè aquesta terra ja no ofereix oportunitats. Hi ha gent formada en aquest país que s'ha vist obligada a marxar. Ahir, també més concretament, la Laura, una companya que està a Luxemburg, desfeta en llàgrimes, em deia: fins quan això? Fins quan ho haurem d'aguantar? Ara ha acabat una carrera, ara ja s'ha format, i al seu país no hi pot treballar. En Jofre és fill d'aquí a Mataró, un bon amic. En Jofre està en Vers, fent un màster, que li surt més barat fer-lo allà que fer-lo aquí. Què és això? En Lluc, company, amic, que està a Torí, li rescindeixen el contracte de dissenyador industrial i es planteja què ha de fer ara. Una altra amiga, la Sara, a Sao Paulo, que per cert, vam estar comentant, molt curiós això de Sao Paulo. Heu vist aquell pantocràtor que diu la voluntat d'un poble? Doncs el mateix. El mateix. Quina voluntat del poble? Quina voluntat del poble, si no preguntaran si hem de fer la independència. I aquí és on em vaig trobar petit. Petit perquè crec que som una generació que jo la titularia com la generació dels impacients. La generació que hem nascut en democràcia i volem la República de Catalunya. La volem per construir la nació. Volem deixar de ser independentistes. Volem construir el nostre país. Pintar-lo dels colors que vulguem, però el volem construir. I no ens deixen. I hem de perdre el temps, perquè no ens deixen. I estem farts de demanar permís per existir. Farts. A mi em sembla que sociològicament parlant, tenim la mateixa similitud del que va ser també la transició espanyola. Si us hi fixeu, hi havia sindicalistes que es van posar en els sindicats verticals. Hi havia religiosos progressistes que van fer-se passar per capellans obrers. Què és solidaritat? Solidaritat som estudiants, som aturats, som jubilats. Però sobretot què som? Gent digna. Digna que no té vergonya de fer campanya per la independència. Aquest baluard, aquesta manera de fer, és el que ens ha demostrat que som garantia. I per què som garantia? Som garantia perquè no tenim cap deute amb cap entitat financera. Podem dir el que diem des d'aquí en aquest faristol perquè no tenim cap deute amb ningú. Quin partit pot dir això? Quin? Només nosaltres. I per què també som garantia? Perquè tenim un full de ruta. Sabem com fer-ho. Hem demostrat que tenim un full de ruta dividit en 3 fases. 3 fases que ja m'agradaria veure la resta de candidats, perquè estem en una contesa electoral que hi ha un 30% d'indecisos. Aquests indecisos seran els que donaran la campana a la nit electoral. Perquè aquests indecisos estan indecisos perquè volen votar i a hores d'ara no saben què votar. No saben què votar perquè cap partit llevat d'aquest planteja en el seu programa electoral un model de país fiable. Nosaltres què proposem? Lleialtat. Lleialtat en aquest president de la Generalitat. Lleialtat sempre i quan anem a fer un referèndum per la independència. Que no, declaració unilateral d'independència. I després, un referèndum de ratificació. Quins altres partits? Dirà el candidat Mas això? Dirà Oriol Junqueras això també? No diuen res. Fan independència ara, perquè estem en campanya. Després què faran? Què faran? Callen. Doncs hi serem, entrarem al Parlament, farem un grup parlamentari i fiscalitzarem el procés de sobirania. Perquè nosaltres, només nosaltres, podem i sabem com fer-ho.
Aquest 25N fa la sensació que estem convocats perquè té un caràcter plebiscitari. Té un caràcter plebiscitari perquè estem a les portes d'un procés constituent. Aquest procés constituent, només ara, estem en una cruïlla històrica. Jo recordo com no fa ni un any, no corregiu-me, que el president Pujol deia que residuals o independents, sempre aplicant aquest biaix, no? Doncs no, o lliures o morts. Aquí ja no hi ha més. Estem a les beceroles de deixar de ser una nació política per només esdevenir una nació cultural. Un procés de valencianització en el Principat de Catalunya és un error. El que convé ara és demostrar que podem ser una nació política, perquè ens estan esperant. Ens estan esperant els germans de Mallorca, ens estan esperant els germans d'Eivissa, ens estan esperant els germans del País Valencià. Tots, tots, els països catalans ens necessiten. Què és l'Holanda del Mediterrani? Què és aquest país que estem projectant? Aquest país no és res més que un país amb una democràcia avançada, amb igualtats d'oportunitats, on es garanteixi l'estat del benestar. Solidaritat què som? Solidaritat és un partit, una coalició, millor dit, que suma 7 partits. 7 partits d'un aspecte progressista. De baix a dalt. Hem estat aquí, jo parlo aquí perquè m'heu votat vosaltres, adherits. Som una llista formada per gent que hem passat per unes urnes, per unes primàries. Quins altres partits també no cap d'això? Quan hi ha una nova comptació a designació de dit, si volem fer un procés independentista, el fem perquè ens creiem la democràcia i la defensem votant-se. Per això la democràcia, la regeneració democràtica, és transparència. Volem la publicació i de la retribució de tots els diputats, com també de tots els càrrecs estamentals de la Generalitat de Catalunya. També la licitació i contractació tant de personal com l'adjudicació d'empreses contractades. Això tampoc ho sabem. Sempre ens hem d'entrar per la premsa. Quin país és aquest? Quin país és aquest? A mi, personalment, estic molt preocupat, perquè aquests amics que us deia al principi, amb qui ahir vaig fer un Skype, uns quants Skype, jo no estic en una situació distant a ells. D'aquest 25 de novembre depèn que aquest procés l'iniciem amb força o no. Us heu pensat què passaria si Solidaritat no entra al proper Parlament de Catalunya? Creieu que hi haurà una altra força capaç de posar el dit a la llaga, capaç d'obrir el procés de sobirania, capaç de fiscalitzar les vergonyes de l'autonomisme, capaç de denunciar les misèries d'aquells que en viuen i en volen seguir visquent? Ho veieu? Creieu que ho podem fer? Jo penso que no. I com jo, crec que som una majoria silenciosa. I aquí què ha passat amb les enquestes? Què són les enquestes? Són mitjans de propaganda per generar una opinió pública. Una opinió pública que, per cert, ja podríem confessar quines mostres fan. Què són aquestes mostres? Què són aquestes enquestes? Aquestes enquestes es defineixen perquè fan trucades de 9 a 11. I qui hi ha de 9 a 11 a les cases? Qui hi ha de 9 a 11 a les cases? Gent que treballa? No. Pot haver-hi un convalescent, algú que tingui alguna dolència, pot haver-hi una persona gran, pot haver-hi una mestressa de casa. Això és una representació del que és la societat catalana? No. Volen generar opinió. Però davant de les enquestes, determinació. Davant les enquestes, coratge. Davant les enquestes, no us arronseu, no us deixeu manipular. Voteu independència. Voteu independència. I ja per acabar, m'agradaria recordar una cita d'un jurista a qui jo li tinc molt apreci, Carl Schmitt. Carl Schmitt ens diu què és un estat. Què és un estat? És l'estatus polític d'un poble organitzat. Com han nascut les repúbliques de les democràcies occidentals? Han nascut quan un poble unit, alegre i combatiu
ha decidit fermament ser. Ho va fer França amb la Revolució Francesa, ho va fer l'Alemanya amb la reunificació, ho han fet els Estats Units declarant amb la Constitució de Virgínia, ho farem nosaltres proclamant la Constitució catalana, fent la independència, el proper 25 de novembre, tots farem la independència. Visca Catalunya lliure!